Hola, mans de l'art. Si aneu al Louvre, no us estranyi trobar unes fletxes blaves que indiquen el recorregut més ràpid per arribar a la Gioconda. Tampoc us ha d'estranyar que una de les frases més pronunciades sigui en qualsevol idioma, però sí, és molt petita. A la que alguns hi afegeixen, es pot veure millor en un llibre o per internet. D'altres, en veu baixa, afirmen que la que està exposada no és l'autèntica, sinó que l'autèntica està guardada en una caixa forta. La pregunta que més es formula en els mostradors d'informació del Louvre, segons un sondeig realitzat el 6 de febrer del 2000, és: on és la Gioconda? Aquell dia es va demanar 76 vegades. La segona, més formulada, és: on estic? Formulada 53 vegades. Si els preguntem als visitants per què l'han vingut a veure, la resposta més habitual és perquè és famosa, pel seu somriure misteriós i perquè he llegit o he vist la pel·lícula Codi da Vinci de Dan Brown, i seguidament toca fer-se una selfie i pujar-la tot seguit a les xarxes socials. He estat aquí, l'he vist. I es queden tan amples per haver vist, ni que sigui de lluny, la pintura més coneguda del món. Cosa que no fa més que alimentar la seva popularitat. Però què té aquesta obra que l'ha fet tan popular? El retrat de Mona Lisa o la Gioconda es pot considerar sense cap mena de dubte com l'obra d'aquest gènere pictòric més famosa que existeix al món. Però aquesta fama l'ha perjudicat. L'hem vist tantes vegades reproduïda que ens resulta difícil considerar-la com a obra d'un ésser humà de carn i os en la qual va representar a una altra persona també real. Part de la seva fama prové dels punts encara no del tot ben clarificats. Suposem que la model és Monna, època de Madonna, és a dir, senyora, Lisa, nascuda a Florència el 1479 i casada el 1495 amb el Giocondo. No obstant això, aquesta identificació no gaudeix del consens de tothom. Es diu que la va encarregar Giuliano de Medici i, per tant, no pot ser Mona Lisa, tret que aquesta tingués relacions amoroses amb Giuliano. Ens consta que Leonardo no es va separar mai del quadre. Des de la data de la seva execució, també discutida, el va retenir sempre amb ell. Això abona la suposició que el pintor va treballar en ell durant molts anys, segons un concepte perfeccionista típic de la seva mentalitat. La seva execució acusa certament una tècnica minuciosa i reiterada en la qual és impossible de distingir la individualitat de les pinzellades. Per això, posseeix una morbidesa i unitat difícilment igualades en la història de la pintura. La neta qualitat del rostre, amb el seu enigmàtic i equívoc somriure, el diàfan modelatge de les mans i l'extraordinari verisme dels efectes de llum sobre les teles són producte d'un procediment exquisit, d'una inusitada insistència i d'un criteri científic aplicat a la captació de la realitat. Intentem mirar el quadre com si fos la primera vegada que el veiem. El que d'entrada ens sorprèn és el grau sorprenent en què Mona Lisa sembla viure. Realment es diria que ens observa i que pensa per si mateixa. Com un ésser viu, sembla canviar davant els nostres ulls i mirar de manera diferent cada vegada que tornem a mirar-la. Unes vegades sembla que se'n riu de nosaltres. Unes altres, quan tornem a mirar-la, ens sembla advertir certa amargor en el seu somriure. Això sembla una mica misteriós i així és realment l'efecte propi de tota gran obra d'art. No obstant això, Leonardo va pensar conscientment com aconseguir aquest efecte i per quins mitjans. Va veure clarament un problema que la conquesta de la naturalesa havia plantejat als artistes, un problema no menys intricat que el de combinar correctament el dibuix amb la composició harmònica. Les grans obres dels mestres del 400 italià que van seguir la via oberta per Masaccio tenien una cosa en comú: les seves figures semblaven una mica rígides, escairades, gairebé de fusta. La raó d'això pot ser que, com més conscientment copiem una figura, línia a línia i detall per detall,
menys podem imaginar-nos com es mou i respira realment. Sembla com si, de sobte, el pintor hagués llançat un mirall sobre ella i l'hagués tancat allí per sempre. Els artistes van intentar vèncer aquesta dificultat de diverses maneres. Botticelli, per exemple, va tractar de realçar en els seus quadres l'onejar dels cabells i els flotants adorns de les seves figures per fer-les menys rígides de contorns. Però només Leonardo va trobar la veritable solució al problema. El pintor havia de deixar a l'espectador alguna cosa per endevinar. Si els contorns no estaven tan estrictament dibuixats, si la forma era deixada amb certa vaguetat, com si desaparegués en l'ombra, aquesta impressió de duresa i rigidesa seria evitada. Aquesta és la famosa invenció de Leonardo que els italians denominen sfumato. El contorn borrós i els colors suavitzats que permeten fondre una ombra amb una altra i que sempre deixen alguna cosa a la nostra imaginació. La sistemàtica observació dels fenòmens físics va portar a Leonardo a degradar els colors per marcar la llunyania progressiva del paisatge i suavitzar el dibuix, difuminant els perfils com a efecte de l'atmosfera que embolcalla figura i naturalesa, de manera que ambdues quedin harmònicament unificades. Així, mentre pinta les figures i els objectes situats en primer terme amb una major precisió, va suavitzant i matisant el traç a mesura que els objectes s'allunyen, de manera que queden difuminats per la massa d'aire interposada, donant la sensació d'una autèntica llunyania. L'expressió d'un rostre resideix principalment en dos trets, les comissures dels llavis i les puntes dels ulls. Precisament, són aquestes parts les que Leonardo va deixar deliberadament en l'incert, fent que es fonin amb ombres suaus. Per aquest motiu, mai arribem a saber amb certesa com ens mira realment Mona Lisa. La seva expressió sempre sembla escapant-se'ns. Però també existeixen altres motius per produir aquest efecte. Els dos costats del quadre no coincideixen exactament entre si, com ho posa en evidència el paisatge del fons. L'horitzó a la part esquerra sembla trobar-se més alt que el de la dreta. En conseqüència, quan centrem les nostres mirades sobre el costat esquerre del quadre, la dona sembla més alta o més dreta que si prenem com a centre la dreta. I el seu rostre, així mateix, sembla modificar-se amb aquest canvi de posició, perquè també, en aquest cas, les dues parts no es corresponen amb exactitud. Però tots aquests recursos no ens oculten una representació meravellosa del cos vivent. Observem el modelatge de la mà o les diminutes arrugues de les mànigues. Leonardo ja no és un fidel servidor de la naturalesa, sinó que infon vida als colors escampats amb els seus pinzells. La serena majestuositat de la Gioconda, que en altres pintors és imposició del client, és en Leonardo el resultat de les seves especulacions filosòfiques sobre l'ànima humana. No recorre ni a l'actitud sofisticada ni al luxe dels vestits, sinó simplement a l'aprofundiment de la idea de bellesa a través del joc de llums i ombres en suau transició i de la disposició serena de l'actitud. Darrere la figura apareix un estrany paisatge, infinitament profund, fet de roques corroïdes i esfilagarsades entre cursos d'aigua amb una atmosfera saturada de vapors en la qual es refracta i es filtra la llum. No és un paisatge vist ni un paisatge fantàstic, és la imatge de la natura naturans, del fer-se i desfer-se, del cíclic pas de la matèria de l'estat sòlid al líquid i al gasós. La figura no és ja l'oposat a la naturalesa, sinó el terme últim del seu continu desenvolupament. En aquesta unitat o harmonia profunda de tots els seus aspectes, la naturalesa es dona com a fenomen universal, com a bellesa, la qual cosa explica que els seus contemporanis veiessin en Leonardo, més que el científic, el creador d'una nova concepció de la bellesa, no lligada ja a cànons o lleis proporcionals i, per tant,
infinitament més lliure. La figura de la dona, en efecte, està totalment construïda per la llum que la investeix, l'envolta, la penetra. La llum progressa des del fons, alentint paulatinament el ritme de la seva vibració, i es concreta en la transparència dels vels, en els plecs del vestit, entre els cabells, i finalment rellisca sobre el rostre i les mans, fent sentir, sota la pell diàfana, el càlid i secret pols de la sang. És inútil tractar d'interrogar el famós somriure de la dona per esbrinar els sentiments que alberguen el seu ànim. No alberga cap en particular, sinó el sentiment difús del propi ser en una condició de perfecte equilibri amb el món natural. Els termes de la relació i de l'antítesi entre els dos grans mestres es fan ara més clars. Leonardo, o el sentiment de la naturalesa, aquell pel qual sentim el ritme de la nostra vida vibrar a l'uníson amb el del cosmos. Miquel Àngel, o el sentiment moral, aquell pel qual busquem rescatar de la naturalesa una existència espiritual que és només nostra i que ens uneix a Déu. El retrat d'Elisa Gherardini fou probablement pintat a Florència entre el 1503 i 1506. Es tractaria del retrat de l'esposa de Francesco del Giocondo, comerciant de teixits florentí, el nom feminitzat del qual li va valer el sobrenom de Gioconda. El quadre no va ser lliurat al seu client. Sembla que Leonardo se'l va endur a França i que el seu alumne i hereu, Salai, el va portar a Itàlia, però s'ignora com va arribar a la col·lecció de Francesc I. La història de la Gioconda no és en absolut clara, ni la identitat de la model, ni l'encàrrec del retrat, ni el temps durant el qual Leonardo va treballar en ella, ni encara les circumstàncies de la seva entrada en la col·lecció reial francesa són fets clarament establerts. Dos esdeveniments de la vida conjugal de Francesco del Giocondo i Elisa Gherardini podrien haver suscitat la realització d'aquest retrat: l'adquisició d'una casa el 1503 i el naixement d'un segon fill, Andrea, el desembre del 1502, que vindria a consolar el dol d'una filla morta al 1499. El lleuger vel que cobreix la cabellera, de vegades considerat com a signe de dol, és de fet bastant habitual i signe d'una conducta virtuosa. Cap element del vestit sembla destacable o no significatiu, ni les mànigues grogues del vestit, ni la camisa arrugada, ni el xal finament tirat sobre les espatlles, res designa aquí un rang aristocràtic. Cap retrat italià anterior de la Gioconda mostra a la model tan sobradament enquadrada, en tota l'amplitud del mig cos, integrant braços i mans sense que una o l'altra topi amb el marc, disposat en una escala real de manera tan natural en aquest espai estructurat en el qual adquireix la plasticitat d'un alt relleu. Vista fins a la cintura, la Gioconda està asseguda en una cadira amb el braç esquerre recolzat. Està situada davant d'una lògia o galeria suggerida pel parapet al qual està adossada i per dos fragments de columnes que aïllen el seu retrat i delimiten una finestra sobre el paisatge. La perfecció de la fórmula elaborada explica la seva aplicació immediata en l'art del retrat florentí i llombard del començament del segle XVI. Disposició de tres quarts sobre un fons de paisatge, marc arquitectural, mans unides en el primer terme. Es trobaven ja en el retrat flamenc de la segona meitat del segle XV, sobretot en Memling, però sense aquesta coherència espacial ni aquest il·lusionisme atmosfèric, sense aquesta monumentalitat ni aquest equilibri. Això també val per a Leonardo. Cap dels seus retrats anteriors té aquesta majestat controlada. El somriure de la model és el seu atribut. El somriure és en la Gioconda el que les branques de Ginebró són a Ginebra Benci i l'Ermini a Cecilia Gallerani, una transcripció de la idea de felicitat continguda en la paraula Gioconda. Leonardo ha fet del somriure el motiu essencial del seu retrat i és la raó de la dimensió ideal d'aquesta obra.
El caràcter del paisatge contribueix també a això. El nivell mitjà, que coincideix amb el bus, de tonalitat càlida, habitat per l'home, ja que es reconeix una carretera serpentejant i un pont, assegura la transició entre l'espai de la model i un segon pla on el paisatge es transforma en visió d'una naturalesa verge, estrictament mineral i aquàtica, que es perd cap a un horitzó que el pintor ha fet judiciosament correspondre a la línia de la mirada. La Gioconda està pintada sobre una taula d'àlber, tallada en una planxa i sense cap rastre d'eina d'elaboració, la fusta és d'una qualitat excepcional. El revers presenta rastres de raspadura d'un antic paper de ribetat. Una esquerda d'11 centímetres va ser antigament estabilitzada. Lleugerament bombat, el quadre va estar reforçat el 1951 amb un xassís de roure. Sobre una terrassa vorejada d'un ampit i de dues columnes de les quals només es veuen les bases i una part dels fustos, Mona Lisa està asseguda en un seient de fusta de forma semicircular amb braços i barrots. Es veu fins a la cintura, els braços doblegats, el bust girat a la dreta cap a l'espectador, el cap gairebé de front, la mirada més de costat. Creua les mans, la dreta sobre el puny esquerre i la mà esquerra al llarg del muntant de la barana del seient. La cara de Mona Lisa destaca sobre una visió formada per dues parts superposades, un paisatge humanitzat i un paisatge imaginari. El paisatge suposa una vista a vol d'ocell, mentre que la figura es deixa veure de manera frontal. No obstant això, una harmonia s'instaura entre la figura i el paisatge. La llotja on es troba Mona Lisa articula subtilment aquests dos punts de vista radicalment oposats. Mona Lisa està vestida amb un vestit sever molt fosc, prisat sobre la part davantera del bust, els fils d'or brodats del qual formen llaços. L'escot deixa veure el coll i l'inici del pit. No porta cap joia. Un xal cau de la seva espatlla esquerra i les mànigues grogues del seu vestit formen nombrosos plecs sobre els seus avantbraços. Porta un vel sobre el seu cabell sol. La seva posa és sorprenentment sòbria respecte dels vestits pintats a la mateixa època. Leonardo da Vinci recorre exclusivament a la llum per definir els volums, crear els modelatges, suggerir les distàncies. Els contorns són difuminats, esfumati, dissolts en l'ombra i fins i tot en la llum. L'artista esborra contrastos i límits, ajuntant insensiblement en la imatge de la naturalesa el clar i el fosc. Des d'un punt de vista tècnic, la pintura està recoberta d'una successió de glacis colorits que vitrifiquen literalment el quadre. La tela s'ha anat enfosquint per la successió de diverses capes de vernís. No existeix la menor indicació sobre l'encàrrec del retrat de la Gioconda, la seva elaboració o el seu pagament. Un dels primers biògrafs de Leonardo indica, no obstant això, que aquest va realitzar per a Francesco del Giocondo el retrat de la seva esposa Mona Lisa o Lisa Gherardini, nom de soltera. Si l'art del retrat es refina al llarg del segle XV, és sobretot durant l'últim quart del segle XVI a Itàlia i particularment a Florència, on els pintors busquen en el retrat l'expressió de la personalitat i l'afirmació del cos del model. La Gioconda efectua la síntesi d'aquestes investigacions que inclouen les solucions especials anteriorment apuntades pels pintors flamencs, entre els quals Hans Memling. A Alemanya, Albrecht Dürer arriba curiosament a una solució propera a la de Leonardo. El retrat de Benedetto Portinari resant, pintat per Hans Memling, es trobava des del 1487 a la capella Portinari de l'Hospital Santa Maria Nuova a Florència. Leonardo, que freqüentava aquest lloc, segurament s'hauria fixat en ell. La fórmula flamenca, ja experimentada per Jan van Eyck des del 1428,
havia estat portada a gran escala pels pintors florentins en els anys 1485-1490. La Gioconda, sintetitzant totes aquestes investigacions, va esdevenir-ne un model. Un cop analitzat el quadre, ens podem preguntar: però com ha arribat a ser tan famosa? Vol dir que és una obra de les millors obres pictòriques que existeixen? Són les seves qualitats estètiques les que l'han convertit en la més coneguda? Historiadors, poetes i admiradors parlen de les qualitats inherents a l'obra. Addueixen que en la pintura hi ha alguna cosa que ens parla a tots, que allibera sentiments i invita a que la considerem fantàstica o meravellosa. Aquesta idea va sorgir amb els romàntics a principi del segle XIX. Kenneth Clark, en un article del 1973, no podia acceptar que l'obra fos tan famosa per altres motius que les seves qualitats internes, no per la publicitat o altres causes alienes a l'obra. Segons ell, aquesta imatge arriba a l'inconscient amb una força que no solen tenir les obres artístiques. Sortosament, la concepció de la història de l'art de Clark avui en dia es considera molt desfasada. Paul Borowski explica al 1994 que el que ens subjuga de la Mona Lisa és la notable tècnica de Leonardo que crea una sensació de textura i profunditat. El pintor, segons ell, va retratar la interioritat de la model, el seu estat d'ànim, la seva ànima, i això ho va aconseguir amb la força del seu somriure i de la seva mirada. La serenor del somriure situa la figura en una posició superior a la de l'espectador. Per a mirar-la, aixequem els ulls. La superioritat de la figura s'intensifica per la posició que ocupa en relació al paisatge. Tot i que els pujols i les muntanyes són més grans que ella, Mona Lisa sembla estar en una posició dominant. Tot i que petita, és una imatge monumental. Mira amb la profunditat d'un personatge diví. No és sorprenent que Mona Lisa s'hagi anomenat de vegades verge profana. La posició dominant que ocupa aquest quadre en la nostra cultura s'explicaria, doncs, així. La figura resulta dominant perquè domina l'espectador. Som més objecte de la seva atenció que ella de la nostra. Jutjada amb els criteris convencionals del segle XX, no és ni bella ni sexualment atractiva. La pintura no és grandiosa ni políticament emocionant. No hi ha sang ni violència. No explica una història. És només una dona que potser somriu. N'hi ha, doncs, per a tanta fama i per a tanta valoració? Cal qüestionar la idea que l'èxit de les obres artístiques es basa només o sobretot en el seu contingut. No és pel cap baix sospitós que hi hagi tantes obres mestres d'orígens occidental? No n'hi ha d'obres mestres asiàtiques, africanes o precolombines? O potser és que la fama i la valoració necessiten el suport polític, ideològic i tecnològic adients? Una determinada estètica formalista ha projectat la idea que l'art és una forma de cultura vinculada a la creativitat, a una visió quasi mística de la realitat, a la bellesa, a l'expressió d'uns ideals eterns i universals. I, per tant, rebutja la idea que les obres mestres necessiten estratègies comercials. En tenen prou amb les seves qualitats. Però tampoc hem de caure en l'extrem oposat i pensar que un grup de conspiradors decideixen que certs productes han de ser més coneguts o admirats del que ho serien sense una estudiada promoció. Aquí partim del supòsit que la celebritat de les obres mestres es basa en una complexa sèrie de fets, en els quals diversos vehicles històrics, persones, institucions, procediments, cooperen, sovint sense proposar-s'ho, en el resultat d'elevar una obra a l'estatus de famosa. Com i quines d'aquestes forces han convertit la Gioconda en la pintura més cèlebre del món? En primer lloc, forma part d'un cànon artístic fixat per una elit cultural. En el segle XX,
el que havia estat conegut i vist per una minoria, va passar a ser propietat de milions de persones. L'aparició dels mitjans de comunicació de masses, les revistes, el cinema, la ràdio, la televisió i el creixement paral·lel de la indústria de la publicitat han divulgat l'alta cultura fins a extrems inconcebibles i, en fer-ho, l'han transformat. La publicitat ha multiplicat el nombre d'espectadors de moltes obres d'art des de l'Egipte dels faraons als impressionistes i a les avantguardes, i ha donat a conèixer fragments de Mozart, de Bach, Verdi, Rossini, Beethoven, degudament adaptats i transformats en cantarelles i reclams. La fama universal de la Mona Lisa la converteix en part de la cultura popular. Tanmateix, és fruit de l'alta cultura. La va pintar un dels grans mestres del Renaixement. La va comprar el rei de França i es conserva en el museu més famós del món, en una de les grans ciutats del món. En segon lloc, el misteri del seu somriure. Els visitants amuntegats estan allí perquè és l'obra d'art més famosa del món, però poc saben per què ho és. Molts creuen que té a veure amb el misteriós somriure de la model. El misteri va néixer al segle XIX. Abans, aquest somriure no havia desvetllat cap curiositat. No es considerava ni misteriosa ni enigmàtica. Giorgio Vasari, autor del primer comentari sobre el quadre, s'hi va fixar i en va donar una explicació fent servir una anècdota molt citada. Mentre Leonardo pintava la model, a ella la distreien músics, bufons, etc. Lisa somreia perquè li feien gràcia. De totes maneres, els somriures sovintegen en les pintures renaixentistes i també en l'estatuària grega. Antonello da Messina, que sembla ser que va introduir la pintura a l'oli a Itàlia, va pintar el retrat d'un home somrient que mira directament l'espectador. A ningú importa l'origen i significat d'aquest somriure. És perquè Antonello no és tan famós com Leonardo? És perquè els crítics, majoritàriament homes, no els intriguen els somriures masculins? És perquè aquest retrat d'un home desconegut s'exposa al Museu Mandralisca de Cefalú a la perifèria de Sicília i no al centre de París? I si l'artista i el lloc són factors determinants, per què no han desvetllat la mateixa atenció altres somriures de Leonardo? El que és insòlit en la pintura renaixentista és una cara trista. Leonardo va pintar la de Ginevra Benci. I per què està trista? El que entristeix a aquesta senyora no ha generat ni la mil·lèsima part de l'interès suscitat pel somriure de la Gioconda. El somriure de la Gioconda consisteix en una lleugera elevació de la comissura esquerra de la boca. Leonardo, en el seu tractat de la pintura, diu «Qui riu aixeca la comissura de la boca». En la pintura renaixentista, els personatges nobles mai riuen. La vida cortesana estava molt codificada. Recordem el que diu el cortesà de Baltasar de Castiglione. Cal fugir de l'afectació com si es tractés d'un escull punxegut i perillós i comportar-se en tot amb certa esprezzatura per amagar tot artifici i que allò que es digui o faci sembli espontani i natural. Espensatura significa menyspreu i indiferència. És l'art de semblar que un no s'esforça en la manera personal de comportar-se. La mesura i la moderació encara es fomentaven a mitjan segle XVI, com es veu al tractat sobre la bellesa i la conducta femenines de la perfecta bellesa d'una dona d'Agnolo Firenzuola del 1541. Les senyores havien de tenir tancada la comissura dreta i entreobrir l'esquerra amb animació i elegància. La primera anàlisi seriosa del somriure és el de Raymond Bayer, Leonardo da Vinci, La Grâce, del 1933. El somriure de la Gioconda és un semisomriure, un sourire atténué. Si tapem la part superior del rostre, diu Bayer, el somriure destacarà. Si ho tapem tot,
menys els ulls, el somriure s'hi veurà, però només enfocant els ulls en conjunt. Les pupil·les no somriuen, la mirada no expressa animació, és seriosa i reflexiva. Si ens fixem en les faccions per separat, el llavi superior sobresurt lleugerament, rep la llum, mentre que la boca roman tancada. Per això, un punt d'indiferència. Hi ha, doncs, una pluralitat de lectures que podria explicar, segons Bayer, la història triomfal del quadre. De fet, el misteri del somriure és un invent. Anem a veure ara els altres misteris que, de fet, no ho són. Quan i on va pintar Leonardo aquest quadre? A qui és Mona Lisa? A qui va encarregar la pintura? Per què se la va quedar Leonardo? De quina manera va anar a parar a la col·lecció de Francesc I de França i, per tant, de l'estat francès? Per què, entre els milers d'esbossos i dibuixos preparatoris que ens ha llegat Leonardo, no n'hi ha cap de la Mona Lisa? Preguntes sense resposta que augmenten la popularitat i el misteri de l'obra. Des que la història de l'art s'ha constituït en disciplina autònoma, en el segle XIX, els investigadors i comentaristes han intentat respondre aquests interrogants. En el segle XX, quan la seva celebritat ja era global, noves hipòtesis, que sovint utilitzaven idees antigues i oblidades, fent-les passar per noves, varen trobar més ressò en els mitjans informatius que altres debats similars sobre pintures importants del Renaixement. Hi ha moltes pintures importants amb un origen igual de misteriós. Pel que fa a l'autor, mai s'ha dubtat seriosament que la taula del Louvre sigui de Leonardo. La guia Baedeker de París, de 1914, deia que en la creació de Santa Anna, la Mare de Déu i el Nen amb el Bé, i de Sant Joan Baptista, hi varen intervenir els aprenents, que l'Abel Ferronier podria ser de Boltrafio i que Bacus era una còpia d'una obra perduda. Només la Mona Lisa s'ha considerat indiscutiblement de Leonardo en tot moment. Pel que fa a la model, no va preocupar els autors del segle XIX. Donaven per fet que la versió de Vasari era exacta. Segons aquest, es tractava de Lisa, filla d'Anton Maria di Noldo Gherardini i esposa de Francesco di Bartolomeo di Zanobi del Giocondo, i d'aquí el nom de Gioconda. Fins al segle XX no es qüestionaren aquestes dades. Vasari, a les Vite del 1550, va dedicar 675 pàgines a Miquel Àngel, 22 a Rafael, 14 a Giotto, però només 10 a Leonardo. La descripció vasariana de la Mona Lisa es va redactar el 1547. Leonardo feia 28 anys que havia mort, Francesco del Giocondo, 8. Lisa encara estava viva. Leonardo es va posar a pintar el retrat de l'esposa de Francesco del Giocondo, Mona Lisa, i va treballar 4 anys, però no el va acabar. L'obra està actualment a Fontainebleau, amb el rei francès de França. Qui volgués saber fins a quin punt pot l'art imitar la naturalesa, ho entendria immediatament mirant aquest rostre, atès que s'hi varen reproduir en consumada delicadesa fins i tot els menors detalls. Els ulls estaven vius i humits, com sempre a la vida real. Al seu voltant hi havia taques vermelloses i pestanyes que només es pogueren pintar amb gran delicadesa. Les celles no podrien ser més naturals. La vellositat creix espessa en un lloc i s'esclarissa en un altre, en consonància amb els poros de la pell. El nas i les velles, rosades i tendres ales semblen estar vives. La boca, unida als matisos vermellosos de la cara pel vermell dels llavis entreoberts, sembla de carn veritable i no pintura. Quan es mira atentament la depressió del coll, es perceben les seves palpitacions. Ningú podria negar que l'execució d'una pintura així és suficient per tal que l'artista més segur tremoli de por. A més, va utilitzar un procediment enginyós.
Mentre pintava a Mona Lisa, que era una dona molt bonica, l'entretenia constantment amb cantants, músics i bufons per tal que estigués contenta i no semblés trista, com és freqüent en els retrats. El resultat fou que Leonardo va pintar un somriure encisador que era més diví que humà, i tots els que la varen veure es meravellaven que s'assemblés tant a l'original viu. Aquesta descripció és bastant exacta, sobretot si tenim present que Vasari no havia vist l'obra, però hi ha errors i omissions. No parla del paisatge del fons ni de les mans, que no solien aparèixer en els retrats. Descriu unes celles que no veiem. Potser varen desaparèixer en alguna restauració i afirma que la pintura està inacabada. Aquests errors han induït a algun historiador a qüestionar tota la versió de Vasari. Potser va veure una còpia inacabada o potser va sentir la descripció d'un informador que la va veure sense acabar. De fet, l'interès públic no canviaria massa si es descobrís que la model no va ser Lisa Gherardini, tot i que la recerca de la Gioconda autèntica dona més publicitat a l'obra. En moltes obres, sobretot si es tracta de personatges de la reialesa o de la noblesa, es pot resseguir la seva història, qui la va pintar, quan i per a qui. Els problemes d'identificació apareixen sobretot quan l'artista es queda amb el retrat, que és el que va fer Leonardo amb la Mona Lisa, facilitant la gestació del misteri. Pel que fa a la data, l'afirmació de Vasari que fou durant la segona estadi florentina del pintor, és a dir, entre 1500 i 1506, ha estat àmpliament corroborada per l'estudi més documentat que tenim, el de Frank Söllner, que diu que la data més probable de l'inici del retrat és març del 1503. No va poder començar la Gioconda abans del 1500 perquè llavors estava a Milà i coneixem tot el que hi va fer. Va tornar a Florència a l'abril del 1500 després d'unes breus estades a Màntua i Venècia. No va poder acceptar l'encàrrec de pintar la Mona Lisa abans del juny del 1502 perquè estava saturat de feina. Durant quasi tot el 1502 i fins al març del 1503 fou l'arquitecte i enginyer en cap de César Borgia, el fill del papa Alexandre VI, i havia de viatjar per treballs militars a Urbino, Pesara, Porto, Casanàtico, etc. Estava, doncs, massa ocupat per posar-se a pintar un retrat d'una senyora florentina. Durant la primavera i estiu del 1503, Leonardo no va guanyar quasi res, va estar en retirant fons dels seus estalvis i no va ingressar res. Estava, doncs, en situació d'acceptar ofertes laborals. No és probable que el comencés després d'octubre del 1503, perquè llavors el govern local li havia fet un important encàrrec: pintar un mural que representés la batalla d'Anghiari, que es va fer malbé perquè Leonardo va fer servir materials inadequats. Per tant, entre març i octubre del 1503 hi ha un espai en blanc i és per això la data més probable de l'inici de la Mona Lisa. No hi ha, tanmateix, unanimitat. Kenneth Clark, que havia acceptat com a data d'inici el 1503, el 1973 va al·legar que Leonardo va fer un dibuix de Lisa Gherardini el 1504 i va pintar el retrat entre 1506 i 1510, idealitzant a la model en el procés. És probable que al llarg del procés modifiqués els trets originals de Lisa i que el resultat s'assemblés poc al dibuix i que, en conseqüència, ja no fos un retrat. Aquesta argumentació explicaria per què no la va donar a Francesco del Giocondo i deixa oberta la possibilitat que Leonardo pintés la major part de l'obra el 1503-1506 i que la seguís pintant en dates posteriors. La idea que la Gioconda comencés com a retrat de Lisa i acabés sent el d'una altra persona permet elaborar més hipòtesis i la fa més misteriosa. Qui va ser Lisa Gherardini? Hi ha una teoria sobre l'existència de dues Lises. Leonardo va pintar a Lisa i va lliurar el retrat a Francesco,
I aquest és el quadre que va descriure Vasari. Però Leonardo en va fer una còpia, va canviar els trets, els va idealitzar i se la va endur a França. El primer retrat s'ha perdut, el segon és el que coneixem i admirem. No hi ha cap indici que recolzi aquesta especulació. Quan no es tenen dades falsables, qualsevol hipòtesi és possible, com es fa, per exemple, en el documental Desmuntant Leonardo i com intenta argumentar Jordi Bilbeny. L'arxiu de Battistero di San Giovanni confirma que Lisa va néixer a Florència el dimarts 15 de juny de 1479. La seva família, tot i que no molt rica, pertanyia a la petita noblesa. El seu pare, Anton Maria, quan hagué de declarar amb quina quantitat dotaria la seva filla, va dir que amb cap. Lisa es va casar als 16 anys amb Francesco di Bartolomeo di Sinovi del Giocondo, un florentí important, 19 anys més gran que ella, que ja havia enviudat dos cops. El seu pare havia aconseguit aplegar una dot de 170 florins, normal entre les joves de la seva classe. Ja havia tingut tres fills quan Leonardo va començar a pintar-la. Francesco del Giocondo va canviar de casa amb la seva família al 1503. Com assenyala Zöllner, un comerciant pròsper hauria aprofitat l'ocasió per encarregar un pintor destacat que retratés a la seva jove esposa. Lisa tenia un marit ric i afectuós, dos fills barons i una nova casa. Per què no havia de somriure? Pel que sabem, Lisa no va fer res excepcional en tota la seva vida, excepte estar asseguda, immòbil, mentre Leonardo la dibuixava. Andy Warhol deia que, en el futur, tot el món serà famós durant 15 minuts. Lisa ha estat famosa durant 5 segles sense haver fet res en absolut. Alguns comentaristes, desconcertats pel fet que Leonardo no pintés a cap rei, reina o papa, ni als seus mecenes, volen inconscientment demostrar que la model era noble, i així Leonardo adquiriria més categoria. Candidates a model han estat Isabel d'Este, duquesa de Màntua, de la qual Leonardo va fer un dibuix, Constanza d'Avalos, duquesa de Francavilla, aristòcrata napolitana, o bé Isabella Gualanda. El professor Carlo Becce, de la Universitat de Nàpols, afirma que Mona Lisa va ser una bagassa de luxe. Segons ell, fou la gran sensació del Vaticà. De fet, l'únic que tenim segur és un paràgraf de Vasari que, repetim, mai va veure el retrat, i unes línies del diari d'un viatger, Antonio de Beatis, que resumeixen unes paraules de Leonardo i uns comentaris del cardenal. La resta, pura especulació. Tot i que els indicis semblen confirmar que la Gioconda és el retrat de l'esposa de Francesco del Giocondo, aquests indicis són poc sòlids. No ens ha d'estranyar que l'historiador d'art Martin Kemp, el 1981, denominés el quadre Retrat de dama en un balcó. Al 1991, Genís Schell i Grazioso Cironi, basant-se en la troballa de l'inventari d'Andrea Salai, ajudant de Leonardo, fill adoptiu seu i potser el seu amant, afirmen que el seu descobriment, publicat a l'Observer el 27 de gener de 1991, confirma la identificació de la Mona Lisa amb Lisa Gherardini i la data de la composició. Però per què va anar a parar a mans del rei de França? Leonardo havia sortit de Florència el 1481 per a treballar a Milà sota la protecció de Ludovico Sforza, duc de Milà. Quan els francesos el varen derrotar el desembre del 1499, Leonardo va tornar a Florència. Entre el 1506 i el 1513 va viatjar sovint a Milà sota domini francès. Al 1513 va viatjar a Roma i es va posar al servei del florentí Julià de Mèdici, germà del nou papa Lleó X. En morir Julià, el març del 1516, Leonardo va deixar Itàlia i se'n va anar a Amboise, a les ribes de Loire, a la cort del rei francès, i on va morir el 1519. Per què Leonardo va marxar a Amboise?
perquè ja no trobava mecenes a Itàlia. Hi havia molta competència. A Venècia, que era llavors la ciutat comercial més rica i efervescent d'Europa, hi manava Tizià. A Roma, el papa no es fiava de Leonardo perquè no acabava les pintures i preferia a Rafael i Miquel Àngel, després de pintar la Capella Sixtina, estava considerat el millor. Per tant, Leonardo va marxar a França perquè la millor oferta que va rebre va ser la de Francesc I, una bona pensió anual i una mansió còmoda a Clos Lluís, unida a la residència real, al castell d'Amboise, per un estret passadís. El rei no va poder aconseguir ni a Tizià ni a Miquel Àngel. Leonardo esdevingué un ornament de la cort. Va organitzar festes, va dibuixar, inventar joguines mecàniques i va perdre interès per la pintura. No va tenir aprenents ni va deixar deixebles francesos. Els misteris que envolten la Gioconda, misteris que, per cert, són força habituals en les pintures antigues, no expliquen per ells mateixos la popularitat de la pintura, però exerceixen un paper important en la creació de la llegenda del quadre i recolzen la impressió que es tracta d'una pintura important. En quart lloc, quines qualitats té la Gioconda com a obra d'art? En vida de Leonardo es considerava ja una obra mestra per l'originalitat de la seva tècnica, la innovadora postura de la model i perquè era idèntica al natural, com deia Vasari. La Mona Lisa que veiem al Louvre no és exactament la mateixa que va pintar Leonardo. Els colors han perdut brillantor i el progressiu esgrogueïment del vernís enfosqueix la imatge. El 1952 es va fer la primera radioscòpia de la pintura i es va palesar que antigament hi va haver un intent de restauració. Les celles, descrites per Vasari, o varen desaparèixer amb la primera neteja o mai hi foren perquè Lisa Gherardini se les depilava com era la moda. La Gioconda no hagués pogut arribar a la categoria d'icona global si abans no s'hagués considerat una bona pintura. Com totes les obres que han acabat sent conegudes pels no especialistes, abans han hagut de passar pel filtre dels experts, que són els principals guardians del regne de l'estètica. És una pintura innovadora. Va plasmar un seguit d'innovacions, tot i que poques foren les que ell va idear. La postura de la figura n'és una. La model està asseguda de mig perfil, però la cara mira en una altra direcció. És l'anomenat contraposto. Els ulls miren directament a l'espectador. La majoria de retrats de dones solen mirar cap a baix o bé en actitud submisa o per eludir les insolents mirades masculines. Els vels transparents donen profunditat a la imatge. Les arrugues del vestit, els plecs de la roba que li cobreix l'espatlla i el trenat mantell que penja sobre el pit esquerre realcen l'estreta relació que hi ha entre la model i el paisatge. Les columnes dels costats, quasi imperceptibles, enmarquen el retrat. El fons és asimètric, ja que al costat dret està una mica més alt que l'esquerra. En el retrat renaixentista, la principal funció del paisatge era introduir elements que identifiquessin a la persona retratada. El del fons de la Gioconda no és fàcil d'identificar. L'única estructura humana que s'hi veu és un pont que alguns investigadors toscans, volent identificar la seva regió, creuen que el pont és el de Buriano, que creua l'Arno a la vall de Chiana, a prop d'Arezzo. El paisatge s'ha construït en sentit vertical i la profunditat s'obre llegint-lo de dalt a baix. La finalitat del complex sistema de simetries és produir sensació de moviment, el gran problema present a les obres de Leonardo. És com si Lisa hagués estat mirant el paisatge i davant la presència d'algú s'hagués girat. El bus ha seguit el moviment i està en un estat de torsió intermèdia. La part inferior del cos conserva la postura inicial, orientada cap a l'esquerra. En fer que el rostre de la model no estigui orientat en la mateixa direcció que el tronc, dona la impressió que es mou tot el cos. La Gioconda
fou la solució que va donar a un seguit d'experiments per donar la sensació de moviment. Fou un dels primers que varen optar per pintar a l'oli i no al tremp. L'oli s'asseca més lentament, atreia per això els perfeccionistes, intensifica la lluminositat de la pintura i permet representacions més detallades i precises. En els retrats flamencs solien representar-se les mans, però poques vegades de forma tan palesa com a la Mona Lisa, on són fonamentals per definir la vora inferior de la pintura. Abans de Leonardo, els retrats convencionals representaven a les persones des de damunt de la cintura, des de les espatlles o des del coll. No hi havia manera de saber si la persona estava asseguda o estava dempeus. La Gioconda està representada des dels malucs i es nota que està asseguda. També hi ha precedents a la pintura flamenca. Les dues columnes que flanquegen la Gioconda recorden a la Mare de Déu del canceller Holland de Van Eyck. El retrat es va pintar sobre una taula d'àlber, com era habitual. La tècnica utilitzada per Leonardo va necessitar l'aplicació de moltes capes, per això el temps que li va costar acabar-lo, perquè en cada ocasió era preferible que s'assequés la pintura. Va fer servir pinzells de pèls molt fins, tan fins que les radioscòpies no han pogut detectar les pinzellades. Acumulava capes de pintura de foscor decreixent, per tal que la inferior es transparentés, aconseguint així, mitjançant l'alternança de llums i ombres, una il·lusió de relleu. Els contemporanis admiraven com havia resolt el problema de passar d'un color a un altre o d'un grau de llum a un altre. Això li va permetre una impressió de profunditat que no es podia obtenir passant bruscament d'una zona de color a una altra. S'utilitza l'esfumato amb efectes notables. Les cues dels ulls i les comissures de la boca, a principals punts de la identificació de l'expressió facial, es van fer borrosos per augmentar l'aire d'inconcreció que hi ha a la cara. No està clar si està trista o alegre, si somriu o no i amb quina intenció. Aquest aire de misteri augmentarà molt l'encant de la pintura en el segle XIX, quan el romanticisme considerava que les pintures contenien una essència que calia interpretar. Va perfeccionar l'ús de la composició piramidal, en la qual les mans de la model són la base d'una piràmide al cim de la qual és el cap. Aquesta organització dona a la pintura un aspecte monumental. Mona Lisa sembla destacar per damunt dels cims del fons. Hi ha també un element fantàstic en la composició. Si la dona està asseguda en un balcó, aquest ha de ser molt alt per veure el paisatge del darrere tal com el veiem. Sabem que Leonardo va ser molt admirat en vida perquè en varen fer moltes còpies de les seves obres. De vegades es feien còpies de còpies. La informació sobre pintura només es podia transmetre per comentaris escrits i còpies de les obres. La fama d'una pintura depenia de l'abundància de les seves imitacions i còpies, les quals servien de model als artistes joves, que així aprenien les tècniques dels clàssics. Abans d'acabar el segle XVIII, s'havien pintat unes 60 còpies, imitacions i derivacions. En el segle XX, quan la pintura esdevingué mundialment famosa, no pocs propietaris de còpies afirmaren estar en possessió de la verdadera. Al Prado hi ha una còpia del segle XVI. La de l'Hermitage es coneix amb el nom de Colombina. La designació Gioconda o Gioconda s'aplicava a retrats de dona en els quals la model adoptava una posa similar a la de l'original de Leonardo. Les còpies es valoraven molt. El menyspreu que tenen avui és una reacció moderna relacionada amb una recerca d'autenticitat en una societat on l'art es pot reproduir fàcilment. En el segle XVII, la Mona Lisa estava una mica oblidada.
Roger de Pils, en la seva llista qualificant pintors i pintures del 1691, va donar a Leonardo el lloc 11, amb una nota baixa, 4 sobre 20, per a l'ús del color. El 1695 estava a la Petit Galerie du Roi de Versalles, visible només per a cortesans en pressa. El 1760 havia tanmateix baixat al despatx del director de Batiment. El 14 d'octubre de 1750 es varen exhibir al públic en el Palau Parisenc de Luxemburg els 110 millors articles de la col·lecció reial. La Mona Lisa no hi era entre ells, però va esclatar la Revolució Francesa. Cinquè lloc, com va entrar la Mona Lisa al Louvre? Amb la Revolució va deixar d'haver-hi col·lecció reial. Els seus nous propietaris, els ciutadans de França, podrien conèixer el seu contingut. Una comissió va preparar la llista de pintures que calia treure de Versalles i posar al Louvre. La Mona Lisa estava a la llista. La Revolució va fomentar la vida artística de França. Va fundar el Louvre, la Biblioteca Nacional i el Museu d'Arts i Oficis, l'Escola de Belles Arts i el Saló Anual. La Universitat d'Oxford va fundar Ashmolean Museum el 1683. El papa Clement inaugurà el Museu Capitolí el 1734, els Uffizi el 43, Dresden el 44, el British Museum el 1753, el Rijksmuseum el 1808, el Prado el 1819 i la National Gallery de Londres el 1824. El Louvre es va inaugurar el 10 d'agost del 1793, però la col·lecció de Versalles amb la Mona Lisa no s'hi va traslladar fins al 1797. En el catàleg hi havia una descripció del quadre que cridava l'atenció sobre el seu somriure i afegia: Madame Lisa, dit la Gioconda, célèbre par sa beauté. A Napoleó li deuria agradar perquè el 1800 va ordenar que posessin el quadre al seu dormitori de les Tulleries. Quan fou coronat emperador, el 1804, el va tornar al Louvre. Els exèrcits revolucionaris que Napoleó havia enviat a la conquesta d'Europa havien tornat carregats d'obres d'art. Si l'espoli que va dur a terme Gran Bretanya depenia més de la iniciativa privada d'aristòcrates, com Lord Elgin, el dels frisos del Partenó, a França es feia des de l'universalisme i el nacionalisme. Després de Waterloo, França fou obligada a retornar les obres robades que sovint van anar a parar a museus recent creats. Els italians varen permetre que es quedessin autors llavors poc valorats com Cimabue, Giotto i Fra Angeli. El Louvre, amb tot, esdevingué un important centre artístic. De la setmana revolucionària de 10 dies, es va tornar a la de 7 dies al 1802, els artistes tenien el Louvre per a ells sols durant 5 dies. Dos es reservaven per al manteniment i tres per al públic en general. L'accés i disponibilitat a aquelles obres va intensificar el valor intrínsec de l'art. Uns copiaven per a vendre i eren molt fidels a l'original, d'altres per aprendre i introduïen variants. Pocs copiaven a Leonardo. A partir del 1855, el museu romania obert a tothom tots els dies. La majoria de copistes eren dones, ja que tenien vedat l'accés a les acadèmies. A principis del segle XX hi va haver moltes queixes pels clochards, els captaires que aprofitaven que l'entrada era gratuïta i es quedaven a dormir a les galeries del museu. El problema es va reduir quan el 1902 es va suprimir la gratuïtat de l'entrada, excepte dimarts i diumenges. Fins al 1848, l'exposició anual de les darreres creacions pictòriques es feia en el Salon Carré, i per això aquestes exposicions s'anomenaven salons. El del 1842 el visitaren 1.200.000 persones, quantitat superior a la de la població de París. La premsa francesa dedicava cada cop més espai a parlar d'art i varen aparèixer els primers crítics d'art: Balzac, George Sand, Alfred de Musset, Théophile Gautier. Les classes mitjanes van anar creant un important mercat de gravat i donaven treball als artistes
compraven còpies de les seves pintures favorites. Entre 1851 i 1880, moment en el qual es va divulgar la fotografia, la Immaculada Concepció de Murillo es va copiar 197 vegades. La Santa Caterina de Correggio, 186. Les Noces de Canà de Veronés, 167. L'Enterrament de Tizià, 130. I la Mona Lisa, 71. Les còpies que més es venien eren d'inspiració religiosa. La pietat popular no era l'única explicació. L'Estat, amb les seves subvencions, hi influïa. El Segon Imperi encarregava còpies per enviar als museus, ajuntaments i esglésies provincials. La Mona Lisa es trobava, doncs, en el centre d'una vida artística en ebullició, envoltada de visitants, copistes i pintors. A principi del segle XIX, no era el principal centre d'atenció. Se la tenia per una obra important, d'un clàssic famós, però no tenia cap multitud de devots al seu voltant. Fins i tot l'Artista, una revista dirigida per Arsène Houssaye, admirador de Leonardo, s'oblida de citar-la en un llarg article del 1849 que repassava el contingut del museu. La Mona Lisa es valorava menys que altres obres del Renaixement. El Louvre va seleccionar un seguit d'experts i va demanar que calculessin el valor comercial de cada obra. El 1849, el valor comercial de Mona Lisa era de 90.000 francs. Era un preu alt. Una casa de classe mitjana de l'època en un bon barri de París podia costar uns 50.000 francs, però la Sagrada Família de Rafael era valorada en 600.000 francs i la Bella Jardinera de Rafael en 400.000 francs o els Peregrins de Maús de Tizià en 150.000 francs. Per tal que una pintura assoleixi el rang d'obra mestra popular, cal alguna cosa més que la seva presència. Estant al Louvre, que era ja un signe de la seva elevada categoria, però hi havia centenars de pintures que compartien aquella glòria. Els museus, va dir André Marot, no es limiten a exposar obres mestres, les creen. Això és veritat fins a cert punt. També fa falta que es parli i s'escrigui d'aquestes pintures. I en el segle XIX, els que feien de crítics o descodificadors de l'art eren poetes i novel·listes, no eren acadèmics ni experts professionals. Sovint és la literatura que aquests van escriure el que ha arribat al gran públic. Sovint, les idees que es tenen sobre l'art i els artistes provenen de les descripcions d'una minoria de poetes, assagistes i novel·listes del segle XIX i principis del XX que practicaven una mena de periodisme cultural que són els que han creat el gust i el discurs de la majoria. El que feien aquests aficionats literaris a l'art era presentar escrits que volien reproduir l'atmosfera d'una pintura, donaven significats i establien categories. Feien literatura de les obres. Per tal que la Mona Lisa esdevingués la Mona Lisa, ja no n'hi havia prou a exhibir-la al Louvre. Calia que el seu autor esdevingués un personatge especial, un geni. La gestació del mite de la Mona Lisa exigia la construcció del mite de Leonardo. Veiem el culte a Leonardo. Va començar al segle XIX, quan es va descobrir el Renaixement italià i conèixer el seu art era quasi obligatori entre les persones instruïdes. Fins llavors, l'art italià només havia estat degustat per un petit cercle de viatgers i intel·lectuals de les classes superiors amb fàcil accés a les cases aristocràtiques. Els que havien viatjat abans a Itàlia cercaven sobretot l'esplendor de Grècia i de Roma. Durant els segles XVIII i XIX, l'artista italià més conegut i admirat era Miquel Àngel. De Leonardo, quasi bé no se'n parlava abans del 1800, tot i que els grans mestres eren Miquel Àngel, Leonardo i Rafael. Però en el segle XIX, el Renaixement es va posar a la mateixa altura que l'Antiguitat Clàssica i es va rescatar a Botticelli, a Piero della Francesca, a Giotto, a Werner de Delft, al Greco. En la pintura de Hubert Robert, conservador en cap de pintures del Louvre,
que imagina com seria la Gran Galeria del Louvre i veiem la Sagrada Família de Rafael, pintures de Guido Reni i de Tizià, però de Leonardo i la Mona Lisa ni rastre. En aquest quadre de Vernet, Rafael està al centre de l'escena, envoltat d'amics i admiradors, mentre dibuixa. A primer terme, a l'esquerra, Miquel Àngel en papers, plànols i una reproducció d'un fragment d'escultura. A dalt de la plaça, el papa Juli II inspeccionant futurs projectes. A la dreta de tot, lluny, Leonardo s'ho mira. A l'actualitat, prescindir de la Mona Lisa en una selecció de pintures representatives del Louvre seria iconoclàstia deliberada. Tanmateix, tot i que ha acabat sent la pintura més coneguda del món, Leonardo no s'ha considerat mai el pintor més gran. Hi ha molts estudis sobre Leonardo, però la immensa majoria es concentren en els seus treballs científics i els seus dibuixos. El que va contribuir a la construcció del culte a Leonardo va ser que se'l considerava alhora un gran pintor i un gran científic. Els francesos hi varen jugar un paper important. Al 1796, Napoleó, després de conquerir quasi tot Itàlia, havia tornat amb alguns manuscrits científics de Leonardo. Al 1797, Giovanni Battista Venturi, diplomàtic i erudit italià, va pronunciar una important conferència sobre les obres físico-matemàtiques de Leonardo da Vinci. Frederic de Humboldt, a Cosmos, i David Wester, a La vida d'Isaac Newton, qualificaven a Leonardo de colom de la ciència. En realitat, i en contra del que la gent creu, el paper de Leonardo en la història de la ciència és molt secundari. Mai va fer cap descobriment científic important. En enginyeria i tecnologia va estudiar molts casos, sobretot d'hidràulica, però mai va deduir cap llei científica. La seva aportació a la filosofia o a la metodologia de la ciència és molt modesta en comparació amb la de Bacon, Leibniz o Hume. El més que es pot dir dels seus dibuixos d'enginyeria és que intuïen avenços, però en cap moment va inventar res notable. Els seus treballs de tecnologia hidràulica i les seves màquines militars eren moneda corrent a l'època. A la cort de Milà treballava com a enginyer, però els que dirigien les obres eren homes com Bramante. Els quaderns de notes, quan treballava per César Borgia, semblen diaris d'un investigador de visita que prengués notes per redactar un informe, no quaderns de l'enginyer en cap. A la casa de Clos Lluís, on va viure durant els darrers anys, hi ha un museu en el soterrani del qual hi ha les màquines construïdes a partir dels dibuixos de Leonardo amb el patrocini d'IBM. Amb els dibuixos dels contemporanis o predecessors de Leonardo s'haurien pogut construir màquines semblants, però ells no van pintar la Mona Lisa. En el Museu Leonardia, a Vinci, s'exposen unes 35 màquines i maquetes basades en els seus dibuixos. Un canó de tubs múltiples, un tanc, un canal de pas amb comportes, una bicicleta, amb una nota que defensa la seva molt dubtosa autenticitat. El mèrit del museu és que situa les obres de Leonardo en el seu context i exposa també dibuixos similars de Giovanni Fontana, Francesco di Giorgio, etc. En el fullet informatiu s'hi diu: Leonardo va perfeccionar els aparells i els mecanismes que ja figuraven en la literatura tècnica del segle XV. I admet que alguns invents deuen més a la imaginació dels reconstructors dels dibuixos que a les intencions de Leonardo. El Museu Ideale Leonardo, també a Vinci, rebat amb més fermesa les exageracions que s'han fet sobre Leonardo, però exposa, inevitablement, les maleïdes màquines. Per tant, la imatge popular de Leonardo que domina actualment és que fou un gran científic, que a més va pintar la Mona Lisa i el Darrer Sopar. Però la gegantina figura eqüestre en memòria de Francesco Sforza de 7 metres d'altura no es va arribar a fer. Els militars varen necessitar el bronze per fer canons, però és probable que s'aguantés
ja que, pels dibuixos que tenim, se sap que no estaven resolts els problemes tècnics derivats de sostenir en la posició desitjada una obra tan monumental. El mateix Ludovico dubtava de la capacitat de Leonardo per aportar solucions i va escriure a Lorenzo el Magnífic per demanar-li si a Florència hi hauria algú amb les habilitats necessàries. Els plans per desviar el curs de l'Arno i obrir un canal entre Florència i Pisa no es dugueren a terme. El seu darrer sopar, el Cenacolo, va començar a deteriorar-se quasi al moment de concloure'l, atès que en lloc de pintar-lo al fresc, va fer servir trem amb oli. La batalla d'Anghiari, l'obra més important que li varen encarregar en tota la seva vida, el 1504, va quedar inacabada i les parts que va acabar es feren malbé immediatament per haver utilitzat ingredients indeguts. I no va entendre que l'estructura muscular dels éssers humans no podia produir energia suficient per imitar el vol de les aus. Imaginar un descobriment futur no és el mateix que contribuir a la seva invenció. També Jules Verne va concebre un coet per anar a la Lluna, però mai se l'ha considerat un científic. El comentari de Vasari que Leonardo començava moltes coses i mai les acabava recollia una opinió molt estesa entre els seus contemporanis. Aquest tret, en el segle XIX, va ser considerat digne d'elogi, el signe del verdader geni. La lentitud en l'execució es va interpretar com afany de perfeccionisme. En els 4 anys que va trigar a pintar la Mona Lisa, Miquel Àngel va pintar el sostre de la Capella Sixtina. Fins i tot s'ha dit que Leonardo fou el precursor de l'ecologisme modern perquè va preveure la desforestació. La tremenda mitificació de Leonardo ha arribat a l'extrem que se l'ha convertit en un geni cabdal, un geni en tot. No importa que de veritat no inventa res. Al contrari, si no va fer res, és perquè va tenir la mala sort de néixer en un segle que tecnològicament i científicament no era l'indicat. En una època de narcisisme com la nostra, es necessiten mites com el de Leonardo. Construint mites, ens estem dient a nosaltres mateixos que som superiors a les generacions del passat, més intel·ligents i més sensibles, perquè nosaltres sí que entenem els genis incompresos a la seva època. La construcció del culte a Leonardo com a gran científic va ser obra no de científics, sinó de literats que no sabien res de ciència, com Stendhal, que va afirmar amb entusiasme. 100 anys abans de Francis Bacon, Leonardo havia arribat ja a les conclusions que varen fer gran a aquell. El seu error va ser no publicar-les. En el segle XX, Leonardo s'havia convertit en el típic científic tradicional, l'inventor prolífic, ple d'idees, que paria diagrames i projectes en la soledat del seu laboratori. Si passava amb facilitat de l'art a la ciència i viceversa, l'home universal és perquè no hi havia fronteres rígides entre ambdós camps. L'universalisme era una qualitat comuna a tots els homes dotats del Renaixement, no un tret exclusiu de Leonardo. Els artistes més buscats pels amos nobles eren els qui tenien talent per al dibuix, l'enginyeria i l'arquitectura, així com un estil creatiu i estètic. La moderna admiració per l'universalisme com a signe del geni pertany a la nostàlgia romàntica d'una edat d'or preindustrial quan el coneixement encara no s'havia compartimentat. A l'època de Leonardo no s'havia inventat l'especialització. El culte a Leonardo té també molt a veure amb el Risorgimento, que havia de rescatar Itàlia de l'obscurantisme eclesiàstic i del despotisme austríac, així com amb les idees dels republicans progressistes francesos enfront dels monàrquics catòlics. El culte a Leonardo, en tant que exemple de pensament progressista i modern, formava part del seu projecte polític i ideològic. Hipòlit Taine, a Viatge a Itàlia, del 1865, presenta Leonardo com un heroi de l'època moderna. Leonardo era un individu que havia superat tots els dogmes religiosos. A diferència de Rafael i de Miquel Àngel, mai va estar al servei dels papes.
Leonardo era reivindicat al servei de la il·lustració i dels ideals de la Revolució Francesa. Per això, la Gioconda es va transformar en un producte de la cultura francesa i Leonardo en un francès adoptat, Léonard de Vinci. Un culte sol necessitar un cos a adorar o un lloc de peregrinació, però la ciutat d'origen de Leonardo era massa lluny i el seu cadàver no s'havia trobat. El 1863, Arsène Houssay resol a trobar-lo, va excavar a l'església de Saint-Florentin d'Amboise, destruïda el 1808, i va desenterrar diversos cranis. Va seleccionar el que li semblava millor i va proclamar que era el que quedava de Leonardo, tot i que va quedar desconcertat quan s'assabentà que havia excavat on no tocava. El cos de Leonardo encara no se sap on és, tot i que els turistes d'Amboise se'ls invita a visitar la seva tomba. La identitat del pintor és el determinant fonamental del valor d'una obra. Recordem el cas del projecte d'investigació Rembrandt iniciat el 1968. Va posar de relleu que molts Rembrandts no eren de Rembrandt, sinó dels seus aprenents. Això no tenia per què repercutir en el valor estètic dels quadres, però hi va repercutir i es va rebaixar la categoria de centenars d'obres. I la Mona Lisa va conquerir la seva posició especial per la seva vinculació amb Leonardo, no al revés. Conforme es consolidava la reputació de Leonardo, el retrat de Lisa Gherardini anava adquirint un significat nou en mitjans literaris. Els romàntics, per als quals la ciència era una forma de màgia, varen redefinir a Leonardo el científic anomenant-lo pintor de l'etern femení. Només un mag podia haver pintat el màgic somriure d'una dona màgica. Només un geni universal podia haver pintat a la dona universal. I la Mona Lisa va esdevenir més misteriosa. Per a fer-se famosa, la Mona Lisa va haver d'esperar a la segona meitat del segle XIX. Un dels principals obstacles que impedien que el quadre es conegués era la manca de gravats. Les còpies augmentaven el renom d'una pintura, però per a ser realment cèlebre entre les ascendents classes mitjanes calia que es gravés, ja que els gravats eren més barats i accessibles. Però cap gravador havia intentat reproduir la Mona Lisa. No era una pintura fàcil de gravar. El 1857, el gravador italià Luigi Calamatta en va fer un a París. Embolicada en el misteri de la mitja tinta, aquest fascinant cap, serè i orgullós, emanava una provocació amb prou feines continguda i el seu tènue somriure derivava ocasionalment cap al satànic. Ens captivava amb la seva mirada intemporal i voluptuosa. Aquestes paraules formen part de l'arsenal lingüístic que utilitzaven els romàntics per descriure-la. Fou l'inici de la transmutació de Lisi Gherardina, simpàtica dona de casa, en dona misteriosa i simbòlica. Això va exigir un context nou en la representació de les dones, la invenció de la dona fatal. Abans del segle XIX, la dona fatal no havia esdevingut un tipus, no era un dimoni de lletjó, enviat pel diable per sembrar la discòrdia, destruir ciutats i preparar verins com a l'edat mitjana. Era bella i feia servir la seva bellesa per atrapar homes indefensos que, un cop enamorats, eren arrastrats inevitablement a la perdició, la bogeria o la ruïna. Entre 1500 i 1800, la literatura va produir una allau d'heroïnes dedicades a la prostitució i lliurades als plaers sexuals. Cap, tanmateix, era malvada, només immoral. La novel·la gòtica anglesa solia presentar dones perverses, sovint italianes o orientals, quasi mai angleses, i desbordant de luxúria mortal. El substantiu seductress, seductora, no va aparèixer en l'idioma anglès fins al segle XIX, mentre que Shakespeare ja feia servir la versió masculina seditza. La ficció popular del segle XIX estava plena de barons virtuosos o dèbils i frustrats en conflicte amb dones morboses, vampíriques i sexualment amenaçadores. A mitjan segle ja s'havia format l'estereotip.
Totes les dones són un enigma, però ella és la més enigmàtica de totes, com una cortesana del segle XVI. És tot instint i cap llei, i s'adorna com amb una màscara d'encisament, el somriure ple de nit de la Gioconda. L'èxit de l'estereotip de la dona fatal deu molt al seu atractiu general. Atreia als homes perquè responsabilitzava les seductores professionals dels ocasionals moments de bogeria masculins. La dolenta era ella, i ells sucumbien als seus encanteris. Les dones virtuoses l'utilitzaven per exhortar als homes a ser fidels a les seves esposes. També atreia a dones menys virtuoses, però les quals era un model de conducta que permetia tenir poder sobre els homes o simplement tenir relacions sexuals. Baudelaire, Théophile Gautier, Flaubert, la nana de Zola, la Lulu de Flan Wiedeken van anar construint l'estereotip de dona fatal. Théophile Gautier fou el principal inventor de la Mona Lisa com a dona misteriosa amb somriure estrany. Amb el temps, la vinculació de somriure Gioconda es va consolidar fins a tal punt que fou impossible separar-les. Quan avui en dia la gent segueix parlant del misteriós somriure de la Gioconda, està repetint les opinions decimonòniques de Gautier i el seu cercle. La primera reflexió llarga sobre la Gioconda va aparèixer el 1855 en un comentari sobre una obra teatral titulada La Gioconda de Paul Fauché i Regnier. La Gioconda. Aquest nom em fa pensar immediatament en l'esfinx de bellesa que somriu misteriosament en la pintura de Leonardo da Vinci i que sembla plantejar un enigma als admirats segles encara sense resoldre. És perillós invocar un fantasma així. Qui no ha contemplat durant hores aquest cap banyat en mitges tintes embolicada en vels transparents? Aquesta expressió que insinua plaers desconeguts, aquesta expressió divinament irònica. Ens sentim torbats en la seva presència per la seva aura de superioritat. En parlar del somriure de la Mona Lisa, ho feia amb aquestes paraules. L'arc dels llavis sembla a punt d'esclatar en diví sarcasme, en ironia celestial, en burla angèlica. Un plaer interior, el secret del qual no podem sondejar, traça en aquests llavis una corba inexplicable. En la seva guia de l'aficionat al Museu del Louvre, fa de Cicerone i parla de la Gioconda com aquest miracle de la pintura, aquesta obra que, en la nostra opinió, s'ha apropat a la perfecció més que cap altra. I afegeix, he vist sovint aquesta adorable Gioconda. Sempre està allí, somrient amb sensualitat, burlant-se dels seus nombrosos amants. Té el semblant serè de la dona segura que serà bella per sempre i convençuda que estarà per damunt de l'ideal dels poetes i dels artistes. En un assaig sobre Leonardo a la sèrie Le Dieu et le Demi-Dieu de la Peintir, torna a referir-se al somriure irresistible i excitant de saviesa, profund, envellutat, ple de promeses. La boca sinuosa i serpentejant, amb les comissures elevades en l'ombra violeta, es burla de l'espectador amb tal dolçor, gràcia i superioritat que ens sentim cohibits com a col·legials en presència d'una duquessa. El cap, amb les seves ombres violetes, mig percebut com a través d'una gasa negra, ens fa somiar durant hores i persisteix en la nostra memòria com el motiu d'una sinfonia. Rere la forma manifesta és present un concepte vague, indefinit, inexpressable com un pensament musical. Ens commovem i ens sentim torbats. Davant dels nostres ulls passen imatges vistes anteriorment, confuses i tènues, somrient amb familiaritat i murmurant-nos a cau d'orella lànguides confidències. El desig contingut i les esperances desbordants forcegen en una ombra lluminosa. I comprenem que la nostra melanconia procedeix del fet de saber que la Gioconda va escoltar la confessió del nostre amor fa 3 segles, amb el mateix somriure burleta que segueix esbossant actualment. Gautier,
va convertir la Mona Lisa en un arquetip, en una bellesa no circumscrita històricament, sinó eterna, perquè arriba fins a nosaltres des de les profunditats d'un passat misteriós: Egipte, Grècia, Roma. Per això el menyspreu que sent per nosaltres, pobres criatures mortals. Nosaltres, un nosaltres masculí, la desitgem, però està lluny i és inassolible. No podem posseir-la, però no perquè sigui d'un altre home o d'una classe social superior, no perquè sigui honesta, pura i casta i pertanyi a Déu i a la religió. És inassolible perquè aquest és el seu desig. Sap que serà desitjada mentre es mantingui a distància. Li diverteix la consternació que causen els homes, i d'aquí la burla, la ironia. Per això és tan perillosa i tan irresistible. La dona idealitzada, les dones normals són incapaces de satisfer els homes, el culte a la dona eterna legitima el llibertinatge, l'assetjament sexual amb clares connotacions misògines. Cal seduir a moltes dones davant la impossibilitat de commoure el cor de la gran seductora inassolible. El motiu d'enamorar-se d'una imatge havia esdevingut tan corrent que la idea que Mona Lisa va seduir Leonardo resultava irresistible per a molts. Es donava per fet que les models que posaven nues tenien relacions amb qui les pintaven. Charles Clément va assegurar als seus lectors que Leonardo estava enamorat de Mona Lisa. Grier va repetir que Mona Lisa s'havia apoderat de Leonardo. Arsène Houssay estava totalment convençut que el somriure de la model era per a burlar-se del marit, que no era tan jove i guapo com Leonardo. Per a Gabriel Sey, Lisa va ser una dona encantadora i impulsiva que es va enamorar d'un gran geni complex i inquietant. En el segle XIX, ningú parlava de l'homosexualitat de Leonardo. I va arribar un moment en què la van segrestar. És possible que per adquirir celebritat, fama i notorietat calgui tenir alguna habilitat concreta, alguna competència i també astúcia. El que és fonamental és ser vist, advertit, comentat i ser el centre d'atenció de les discussions, de les polèmiques, dels misteris. El principi fonamental és utilitzar i explotar tots els sistemes de comunicació disponibles. A principis del segle XX, la Mona Lisa, objecte passiu, tenia ja molta fama. Tot i que s'havia copiat, gravat i utilitzat en la ficció profusament, reverenciat com quinta essència de la dona, i encara que el seu creador se'l venerava per ser un home universal, el retrat només era conegut per cercles relativament reduïts. Per tal que tingués una difusió autèntica, calien avenços tecnològics i altres condicions socials. Els llibres encara eren relativament cars al 1850-60. La premsa de masses estava a les beceroles. La fotografia acabava d'inventar-se. L'alfabetització era lluny de ser general i l'educació formal era encara limitada. El món de l'alta cultura encara guardava gelosament els seus secrets a les masses analfabetes. Els museus aixecaven barreres intimatòries que obligaven els visitants a sentir-se intrusos. Però va aparèixer un nou poder, la premsa popular. Al 1870, i només a París, els 37 diaris que hi havia venien 1 milió d'exemplars diaris. 10 anys més tard, se'n venien 2 milions. Les noves tècniques d'impressió i la millora dels mitjans de distribució hi varen jugar un paper important. La xarxa de ferrocarrils francesos es va triplicar entre el 1870 i 1914 i l'analfabetisme masculí va passar del 20 al 4%. El 1914, els 4 grans diaris, Le Petit Journal, Le Petit Parisien, Le Matin i Le Journal, varen vendre 4 milions i mig d'exemplars diaris. A la Gran Bretanya, el Daily Mail venia quasi 1 milió d'exemplars diaris el 1900. El 1910 va aparèixer a París el diari il·lustrat L'Excelsior. A la Gran Bretanya, l'Illustrated London News, fundat el 1842,
el primer diari, l'atractiu del qual depenia quasi totalment de les il·lustracions, delectava a les respectables famílies de classe mitjana. El que atreia els lectors d'aquestes publicacions era el reportatge d'interès humà, les gestes dels aventurers i exploradors, els esdeveniments relacionats amb la realesa i les celebritats, les guerres, sobretot les colonials, i el crim. Com podia la Mona Lisa entrar en aquest món? Com podia arribar a ser coneguda per aquells milions que no sabien res del seu misteriós somriure? Algunes revistes il·lustrades publicaven reproduccions d'obres artístiques, fins i tot de la Mona Lisa, per exemple, l'il·lustració del 26 d'abril del 1911. Però una foto d'una senyora tan poc atractiva, no vinculada per mèrits propis a un esdeveniment, tenia poques probabilitats de desvetllar la imaginació popular. Calia un incident espectacular que fos notícia. La matinada del 21 d'agost del 1911, Vincenzo Perugia, un pintor decoratiu de 30 anys que havia estat treballant al Louvre, li va donar al quadre una oportunitat única. Era dilluns, dia setmanal del tancament del museu. Perugia va treure la Gioconda del marc italià del segle XVI que havia donat la comtessa de Bearn el 1909, la va desar sota la jaqueta i se l'endugué. Hi havia hagut alguns precedents. A l'agost del 1905, el Ministeri d'Afers Exteriors francesos va indicar a la seva ambaixada a Àustria-Hongria que investigués una carta procedent de Viena signada per un tal Albert Rey Heinho contra la Mona Lisa. L'ambaixada no va esbrinar res preocupant. El 24 de juliol del 1910, una publicació satírica, L'Écrit de París, va afirmar que la pintura era una còpia i que l'original s'havia robat. Era una broma. Per aquella època, un periodista va posar a prova la seguretat del Louvre passant la nit dins d'un sarcòfag. El Louvre va tancar les portes durant una setmana, el govern va cessar el director dels museus nacionals, Teòfil Homol, i el cap dels vigilants. La premsa no va deixar passar l'escàndol del robatori de la Gioconda. A Itàlia en parlaren tots els diaris. Al cap i a la fi afirmaven que la pintura era seva. A la primera plana de la Domenica del Corriere, del 3-10 de desembre del 1911, un dibuix a tota pàgina amb dos lladres enduent-se el quadre i a peu del dibuix com si ha estat el possible l'impossible. Le Petit Parisien, que venia un milió i mig d'exemplars, anunciava «La Gioconda ha disparu du musée du Louvre», posant de manifest que era una pèrdua tràgica perquè era la pintura més perfecta. Formava part del patrimoni nacional. Aquesta Gioconda era realment nostra. No tornarem a veure-la somriure mai més. S'hi referia com l'insòlit retrat d'una dona misteriosa, pintat per un geni i que esbossava un somriure estrany. No era només un robatori, era un espoli. Durant unes tres setmanes van anar sortint notícies i reproduccions quasi a diari mencionant el misteriós somriure en cada article. El setmanari L'Illustration, del 26 d'agost, es va publicar una foto de la Mona Lisa a tota pàgina. S'hi deia que Leonardo havia estat enamorat d'ella. El número següent publicava una foto amb l'espai buit de la paret del Louvre i prometia que publicaria una foto a color, cosa que va fer el 23 de setembre. A l'exemplar de la Biblioteca Nacional de París, la foto d'aquest seminari ha desaparegut. Una nota del bibliotecari explica que aquest acte vandàlic va ser descobert el 15 de desembre del 1961. Parlaven del succés seguint les normes tàcites dels relats periodístics i populars tradicionals. Lamentaven la pèrdua, exaltaven la pintura, especulaven, era un fanàtic enamorat de la Mona Lisa, era un excèntric milionari que vivia reclòs, i culpaven a algú, al Louvre i el seu insuficient servei de seguretat. Quan el Louvre va tornar a obrir les portes el 30 d'agost, els parisencs guardaren una mena de dol personal.
es varen formar cues que mai s'havien vist per veure l'espai buit i els ganxos on havia estat penjada l'obra. Postals i reproduccions de la pintura es venien arreu. Es va celebrar una cerimònia a la darrera residència de Leonardo a Clos-lys-en-Bois. Els periodistes van anar publicant notícies més o menys relacionades amb el cas. Apollinaire havia volgut retornar dues estatuetes robades al Louvre al maig del 1911. Les havia robat un amic del poeta per una juguesca i les havia donat al poeta que, tot i que indignat, se les va quedar. Assabentat del robatori de la Gioconda, va voler llançar al Sena les estatuetes, però, aconsellat per Picasso, va decidir tornar-les. Retingut uns dies per la policia, quan anava a una festa d'homenatge, va passar per la redacció del Paris Journal per lliurar un article titulat «La meva vida a la presó». A Anglaterra no es va considerar una pèrdua cultural important. L'Ateneum, revista de literatura, ciència, belles arts, música i teatre anglesos i estrangers, li va dedicar 12 línies, el 26 d'agost del 1911, mentre en dedicava 15 a la revisió de l'autoria de la Mare de Déu de Dresden de Holbein. L'Illustrated London News, del 2 de setembre, feia sortir a la pàgina 10 una foto a tota plana en blanc i negre de la Mona Lisa. I al peu, tan difícil de vendre com les torres de Notre Dame, el Leonardo desaparegut, no la desapareguda Gioconda. I afegia, la seva desaparició ha causat més aldarull que la duquessa de Devonshire de Gainsborough fa uns anys. Un fet del qual no cal sorprendre's, ja que és una de les més famoses pintures del món, si no la més famosa. La cultura popular francesa va explotar el robatori al màxim. La seguretat del Louvre va ser ridiculitzada en cançons, postals, curs cinematogràfics, cabarets i espectacles de varietats. Mona Lisa hi solia sortir com una noia amant de la diversió que estava avorrida a l'encartonat Louvre i jugaven amb el seu enigmàtic somriure. La Comèdia Illustrée, una revista quinzenal dedicada al teatre, va publicar fotos de les 12 principals estrelles del teatre parisenc, totes disfressades de Mona Lisa i amb el peu de foto els somriures que ens queden. Per tant, la premsa popular, les cançons, les postals, varen contribuir a divulgar els trets de la Mona Lisa i a fixar la idea que l'atribut clau del retrat era un famós somriure. Però els grans escàndols sempre se solen polititzar i l'oposició el sol utilitzar contra el govern. El 23 d'agost, la revista ultranacionalista i antisemita Action Française va criticar el director del Louvre, Homol, partidari de Dreyfus i per derivació amic dels jueus, i contra el subdirector Benedict, que dona la causalitat que és jueu, al qual es referia com a director de la judaïtzada xarxa de museus nacionals. Segons la revista, la descurada seguretat era resultat dels valors democràtics de la Tercera República que condenava enèrgicament. Què es pot esperar quan s'obren les portes del Louvre a tothom sense excepció? Què es pot esperar quan es permet que el Louvre estigui dirigit per jueus com la resta del país? Davant d'aquest robatori, com va reaccionar el món artístic? Se la compara amb els grans mestres clàssics, se la tracta d'obra mestra, diuen que representa la feminitat eterna, la unitat més perfecta de la ciència i els sentiments, i es considera una calamitat nacional. Altres, tanmateix, estaven menys emocionats. Es considera que és una sort que no hagin robat un Tintoret o un Giorgione, i altres creuen que no es pot comparar amb obres de Tizià o de Velázquez. Otto Fritsch deia, Poussin o Lorrain són molt millors. La Mona Lisa és tècnicament perfecta, però freda. Un cop despullada de la literatura inútil
que l'envolta romandrà en el nostre record només perquè els nostres professors i pares dediquen grans elogis a Leonardo quan eren petits. El seu trist somriure no m'atreu. No és tan bona com un Bató, un Velázquez o un Rembrandt. La revista d'art Grand Revue va preguntar quin lloc ocupava la Gioconda quan es comparava amb altres mestres clàssics. Molts enquestats eren avantguardistes i volien exposar opinions inconformistes i expressar el seu menyspreu per les opinions burgeses i sancionades per l'acadèmia. A mesura que la Mona Lisa es difonia entre el públic majoritari, el món de la cultura es distanciava d'ella. A finals del 1913, la major part del públic, sobretot fora de França, havia oblidat el cas. La recuperació del quadre fou un autèntic fulletó que pocs periodistes o novel·listes haurien pogut millorar. El 29 de novembre del 1913, Alfredo Geri, un comerciant en antiguitats de Florència, va rebre una carta signada per Leonardo. El seu autor al·legava que volia tornar la pintura a Itàlia a canvi de 500.000 lires per cobrir despeses. Leonardo donava a entendre que els seus motius havien estat patriòtics, el desig de recuperar un tresor italià robat per estrangers. Animat pel director general de Belles Arts, Corrado Ricci, i pel conservador dels Uffizi, Giovanni Poggi, Geri va respondre adduint que volia veure la pintura. Leonardo, és a dir, Vincenzo Perugia, va accedir i va sortir de París en tren amb la Mona Lisa en una caixa. Va arribar a Florència el 12 de desembre i es va hostatjar en el modest albergo Tròpoli, Itàlia. Geri i Poggi varen inspeccionar el dors de la taula i varen veure el número d'inventari del Louvre. El varen convèncer per anar als Uffizi per seguir inspeccionant-la. Però la recepcionista de l'hotel, pensant que estaven robant un quadre de l'establiment, els va retenir. Ja als Uffizi, les anàlisis dels clivellats, la Gioconda en té al voltant de 500.000, demostraren que era l'autèntica i varen avisar a la policia. La cobertura de premsa que va seguir va desterrar les històries i anècdotes que tothom havia llegit el 1911, però que s'havien oblidat. Alguns dubtaren que les autoritats italianes retornessin la pintura a França. Arran la conquesta de Líbia, s'havia desfermat la febre nacionalista. Però el govern italià va arribar a un acord amb els francesos, els quals varen permetre que el quadre s'exposés a Florència, Roma i Milà abans de tornar a París. L'explotació del robatori. Els intel·lectuals n'estaven ja una mica farts de Mona Lisa, l'inconstant públic quasi l'havia oblidat. Amb la popularitat que va adquirir amb el robatori, n'hi hauria hagut prou per mantenir-la en el panteó d'obres conegudes. Amb el temps, la televisió, la publicitat i el turisme la consolidarien més. Com la Vanguarda va ajudar a mantenir i a créixer la seva popularitat? En el període d'entreguerres, la seva fama es va mantenir gràcies als avantguardismes i la literatura popular. Els primers varen fingir que se'n burlaven. Els segons la van fer servir en els seus arguments. Un dels qui primer se'n adonaren que el robatori era una oportunitat per a la promoció personal fou D'Annunzio. El 1920 estava a punt d'esdevenir un fòssil en literatura i va fer servir el robatori per tornar a estar d'actualitat. Va dir que Perugia havia anat a veure amb el quadre robat i fins i tot va preparar un guió cinematogràfic, L'uomo que robó la Gioconda. Arran el robatori, varen començar a aparèixer còpies fins llavors considerades meres reproduccions, els propietaris de les quals adduïen que eren l'autèntica Mona Lisa. El 1915, John Eyre va defensar que Leonardo havia pintat dues Giocondes. La que es va quedar al pintor és la del Louvre. L'altra estava a Hyselsworth, a l'oest de Londres, i el seu propietari era Hugh Blake, fillastre de Hare. Anys més tard,
Aquest quadre va aparèixer en la col·lecció d'un tal Henry Pulitzer, que se n'havia enamorat i havia hagut de vendre la seva casa per comprar-la el 1962. En morir el 1979, no havia pogut demostrar que la seva Gioconda era la veritable, però va servir per protagonitzar una novel·la policíaca, Du mourant pour la Gioconde de Georges Perec, del 1985. Havia començat la recerca de la verdadera Gioconda. Lord Brownlow, el 1972, anunciava que la verdadera Mona Lisa havia estat en poder de la seva família des de feia segles i que ara estava a la seva casa rural de Grantham, a Lancashire. El professor Matvey Gukovsky, de la Universitat de Leningrad, anunciava el 1961 que la Columbina, una còpia de la Gioconda atribuïda a Melci i exposada a l'Hermitage, havia estat pintada principalment per Leonardo. La Gioconda Vernon, que sempre s'ha tingut per una còpia, quan va ser exposada a l'Otis Institute de Los Angeles el 1964, es va posar un cartellet indicant atribuït a Leonardo. El 12 de gener del 1995 es va vendre a Sotheby's de Nova York per $552.000. A Christie's es va taxar entre $4.000 i $6.000 una còpia del segle XVII per a la subhasta del 20 de febrer del 1986. Pel juliol del 1994 es va posar a la venda a Christie's la Gioconda de Houston amb un valor inicial de $1.200.800. Les avantguardes també s'han burlat de la Mona Lisa perquè pertanyien a l'alta cultura, però en el fons no tenien cap intenció de destruir-la ni a la Mona Lisa ni a l'alta cultura. El comportament iconoclasta requereix, per definició, que la icona que es vol destruir estigui reconeguda i la Gioconda estava esdevenint un trop de l'art elevat. La paròdia més famosa és la de Duchamp. Amb el seu gest, a més de fer-se molt famós, va convertir la Gioconda de ser expressió de la feminitat enigmàtica a representar tota la tradició de l'art occidental i de la cultura en general. També es podrien citar els actes de vandalisme, com el de Hugo Gonzaga Villegas, un bolivià de 42 anys que li va tirar una pedra el 30 de desembre del 1956. Òbviament, la premsa se'n va fer ressò i tothom va començar a opinar sobre l'agressió i es van tornar a plantejar tots els tòpics sobre el somriure. Tanmateix, encara faltava per arribar al millor o al pitjor per a la Gioconda. A la segona meitat del segle XX va prendre cos la societat de masses. La Gioconda esdevingué popular. Durant tot el segle XX, la reputació de Leonardo havia augmentat exponencialment, sobretot a causa de les seves vinculacions científiques. Era la classe de científic amb el que tothom se sentia còmode, fins i tot sense saber què havia descobert o inventat. El quart centenari de la seva mort, el 1919, va passar sense pena ni glòria, però el cinquè del seu naixement, el 1952, es va celebrar amb magnificència. Havia vençut en la lluita amb els seus competidors Rafael i Miquel Àngel. Les Tortugues Ninja del 1984, creades per Kevin Eastman i Peter Laird, els dos havien estudiat història de l'art, eren batejades amb els noms de Leonardo, Rafael, Miquel Àngel i Donatello, però el cap era Leonardo. Durant el segle XX, la fama de la Mona Lisa va créixer més ràpidament que la de Leonardo, sobretot en el mercat de masses on es guanya el diner de veritat. El 1934, Cole Porter va escriure per al seu espectacle Anything Goes la cançó You're the Dope, on el somriure de Mona Lisa formava part de les coses top. La cançó l'han cantat Ella Fitzgerald i Barbara Streisand, entre molts altres. Nat King Cole va fer famosa la cançó Mona Lisa del 1950, que va guanyar l'Oscar a la millor cançó del film Captain Carey USA. La cançó ha estat gravada posteriorment per Bing Crosby, Marlene Dietrich, Elvis Presley, Polanka, Tom Jones, Julio Iglesias,
Engelbert Humperdinck. El 1986 va reaparèixer la cançó a la pel·lícula de Neil Jordan, Mona Lisa. Willy Forss canta a Alemanya perquè somriu Mona Lisa per a la pel·lícula El robatori de la Mona Lisa. Demi Roussos, el 1975, cantava Bella com la Mona Lisa si jo fos pintor. A Itàlia, Umberto Tozzi va cantar Il misterio de Lisa, el 1977. Bob Dylan i Elton John també canten a la Mona Lisa, així com en musicals a Londres i a París es dediquen a Leonardo i a la Mona Lisa. En literatura, el somriure de la Gioconda s'ha convertit quasi en una locució que denota tota una gamma de conductes enigmàtiques possibles. Aquestes són algunes de les més conegudes. Tires còmiques, novel·les romàntiques i de ciència-ficció estan dedicades a Mona Lisa i al seu robatori. A Mona Lisa Overdeer, del 1988, de William Gibson, Mona Lisa és una prostituta de Cleveland reconstruïda biotecnològicament per tal que s'assembli a l'estrella internacional de la cançó, Angela Mitchell, a la qual han implantat biochips al cervell. Quan Mona Lisa va sortir del quiròfan, es va mirar al mirall i va intentar esbossar aquell famós somriure. La ridiculització del marit és, sigui dit de passada, un element insubstituïble en totes les històries sobre Mona Lisa dels segles XIX i XX. Un efecte d'aquestes històries és donar a Mona Lisa un creixent protagonisme en la història particular de la pintura. Què s'ha esdevingut, doncs, amb l'expansió de la cultura de masses? Hem estat testimonis de la transformació d'un objecte inert en un protagonista. La passivitat de Mona Lisa s'entén des d'una perspectiva de gènere. El pintor, en general de sexe masculí, és el verdader creador i exigeix a la model, en general de sexe femení, que sigui un objecte. A mesura que la pintura ha anat generant un relat, s'ha donat una inversió en les situacions. Lisa ha acabat per ser creixentment activa. Leonardo retrocedeix fins a cert punt cap al fons. Això ja va començar amb Adam i Eva. La força motriu és Eva. És ella i no Adam qui canvia de posició. Si era una simple costella d'Adam, ara és la causa primigènia que els expulsin d'un món immutable. És Eva i no Adam, la dona i no l'home, qui posa en marxa la humanitat en la història. Leonardo, tot i que respectat durant segles, és només un inventor i creador de coses, d'objectes sense ànima. Pren a una persona viva i la transforma en objecte. És un imitador de la naturalesa. Lisa, la Lisa imaginària, naturalment, és el contrari. Leonardo vol convertir-la en objecte. Ella el converteix en ésser humà. A la segona meitat del segle XX assistim a una mena de reacció contrària. Mona Lisa va tornar a ser objecte mentre els pintors, els publicistes i els humoristes aprofitaven i distorsionaven els seus trets. La Gioconda, l'objecte pintat, no la dona imaginària, és una altra vegada una model que s'avé passivament a ser el que els altres volen que sigui. Ha esdevingut la més popular. L'enquesta realitzada el febrer del 2000 per l'Instituto per gli Studi sulla Pubblica Opinione pregunta: quina és, segons la seva opinió, la pintura més coneguda del món? El 85,8% dels que varen respondre van dir la Gioconda. En segon lloc, amb un 3,6%, els girassols de Van Gogh. Un tercer, la primavera de Botticelli, amb un 2,1%. I en quart lloc, el Crick de Munch, amb un 2,1%. El 1984, la revista Paris Match va demanar als seus lectors quina pintura del Louvre elegien d'una llista preparada per la gent del propi museu. La més votada fou la Gioconda, seguida per Baltasar de Castiglione de Rafael. El 1989, el diari alemany Hamburger Abendblatt va encarregar un sondeig per esbrinar la pintura favorita del públic. La més votada va ser la Mona Lisa amb el 32%, seguida per El poeta pobre de Carl Spitzweg i La llebre de Durero.
La celebritat de la Mona Lisa ha donat un gran prestigi a un museu que ja el tenia per mèrits propis. La popularitat dona avantatges i inconvenients. Els avantatges: la fama de la pintura atreu espectadors que, de no ser per ella, no trepitjarien un museu. Un cop a dins, s'espera que també mirin les altres obres. Inconvenients: tenir una icona de la cultura popular obliga el museu a inventar estratègies i respostes adients. Els responsables del museu no veuen amb bons ulls la idea que una pintura sigui superior a totes. A més, han perdut el control de la Mona Lisa. Per raons polítiques, es va enviar als Estats Units al 1963 i al Japó al 1974 contra la voluntat dels experts del Louvre. Ara s'exhibeix en una vitrina especial. No es pot restaurar. Sembla que ni tan sols pot netejar-se, tot i que està molt bruta, per l'antiguitat i per l'enfosquiment d'un vernís que li varen aplicar al segle XVI. Segons el crític Federico Zeri, que va demanar amb urgència que es netegés al 1988, el seu misteri es deu als tons foscos. En restaurar els colors, el misteri potser desapareixeria. Cap conservador vol passar la història com la persona que va esborrar el somriure de la Gioconda. Rep tantes visites que ha esdevingut inevitable que tingui una sala pròpia. Els conservadors que la volien posar al costat d'altres obres del Renaixement varen perdre la batalla. La sala de la Gioconda l'ha patrocinat la cadena japonesa Nippon Television, NTV, que ja havia invertit 2,5 milions de lliures esterlines en la restauració de la Capella Sixtina al 1982-85. En lloc de crear una sala per a Leonardo, s'ha optat per reduir la sala de Zeta, deixar-hi les obres dels venecians i obrir una altra sala al darrere de les noces de Canà de Veronès. Els visitants podrien sortir de l'ascensor, veure el quadre i tornar sense necessitat de recórrer la Gran Galerie ni veure els altres 5 Leonardos. El Louvre i el Ministeri de Cultura francès han jugat un paper essencial en la indústria de la Mona Lisa. La base de dades de totes les pintures dels museus francesos s'anomena Gioconda, al igual que la revista del Louvre. A la web del museu cal fer un doble clic sobre la seva icona per obtenir informació sobre les col·leccions. Finalment, Lisa ha esdevingut global. A inici dels 60, semblava que França tornava a conquerir un cert protagonisme pel final de la Guerra d'Argèlia, el Tractat de Pau amb Alemanya, la bomba atòmica. Per la seva banda, Kennedy iniciava el procés de posar els Estats Units al capdavant del món lliure. Necessitava socis dòcils. Per apaivagar les tensions entre França i els Estats Units, temes com l'OTAN, la política nuclear, la distensió, Cuba, la Gioconda va ser exposada a Washington al 1963. No va contribuir massa a millorar les relacions franco-nordamericanes, però va catapultar la Mona Lisa cap a la fama mundial. El Louvre s'hi oposava, però va vèncer la política. Els preparatius duraren mesos, i la premsa va tenir temps d'explicar amb tot luxe de detalls les precaucions que s'estaven prenent. Va tornar a sortir tot el material sobre el quadre, que si Vasari, que el robatori, la pedrada, Freud, Duchamp, les còpies autoritzades, les reproduccions, les reivindicacions. Va viatjar en vaixell, en aquella època era impensable fer-ho en avió, cabina de primera classe, amb una caixa que suraria en cas de naufragi. Va sortir d'Europa el 14 de desembre del 1962. En arribar a Nova York, fou instal·lada en una ambulància equipada amb amortidors especials i escortada per agents armats del servei secret, i fou duta a la National Gallery de Washington per carrers lliures de tràfic. El 8 de gener del 1963 fou exposada al públic. Sopar de gala amb l'ambaixada francesa, a la qual hi va assistir el president Kennedy, no entrava en el protocol, però fou un gest de bona voluntat, i els postres s'anomenaven Poire Mona Lisa.
Els periodistes comparaven el somriure de la Gioconda amb la de la senyora Kennedy, Jacqueline Kennedy. Després de la National, es va exposar al Metropolitan Museum de Nova York dades. Segons Paris Match, veien la pintura 11.250 persones al dia. Això vol dir que cada persona tenia una mitjana de 12 segons. L'Observa de Londres, del 17 de febrer, va dir que en una setmana l'havien vist unes 250.000 persones. Donava a cada visitant una mitjana de 4 segons. La necessitat moderna d'autenticitat és tan gran que quan pel juliol-agost del 1964 es va exposar a l'Otis Institute de Los Angeles una còpia fidel del segle XVI, la Gioconda Vernon, només va anar a veure-la un centenar de persones. L'autenticitat, concepte clau del turisme, consisteix a esperar durant hores per experimentar el que és verdader. El viatge als Estats Units fou la darrera peça que mancava per a la nacionalització de la Mona Lisa. Molts pocs van pensar que resultava una mica estrany que França enviés el retrat italià d'una italiana en representació del seu patrimoni i història artístics. L'exposició tenia objectius polítics i culturals evidents, però va contribuir a accelerar la metamorfosi del retrat en la Gioconda del poble. Per fruir-la o opinar sobre ella, ja no calia ser un entès en art, ni un intel·lectual, ni tenir estudis de cap classe. Era una meravella que calia veure i prou. El 1974, el successor de De Gaulle, Georges Pompidou, va accedir a enviar la Gioconda al Japó, on va estar exposada al Museu Nacional de Tòquio del 17 d'abril a l'1 de juny. De retorn, es va exposar a Moscou. Protestes i més notícies, sobretot aquelles que podien impressionar als lectors, com les estadístiques, un segon i nou dècimes per espectador. Es va prohibir l'entrada als discapacitats físics perquè dificultaven l'avanç de la gent. Protestes. Es va reservar un dia per als discapacitats físics. Era com veure les relíquies d'una santa. En aquesta època, la comercialització de productes derivats estava en auge. La indústria s'havia adonat del gran potencial que tenia el molt antic ofici de vendre records als peregrins. Els xinesos, l'any 1962, havien enviat dos pandes a un zoològic japonès i es varen guanyar fortunes venent joguines de peluix. Des del punt de vista comercial, no hi ha cap diferència entre els pandes i les mones lises. Es varen vendre milers de nines, cartells i targes Mona Lisa i l'enigmàtic somriure estava arreu. Començaven també els primers passos de la parafernàlia informàtica. Prement un botó, una Lisa Gerardina informatitzada deia en japonès: "Hola, em dic Lisa i tots em coneixen per la Gioconda." Quan va tornar a París, es va posar en una vitrina a prova de bales. És l'única obra protegida d'aquesta manera. La resta de peces, com la Venus de Milo o la Victòria de Samotràcia i totes les pintures i escultures, estan a mercè de psicòpates, vàndals i antisistema. Lisa està sola dins la seva fortalesa. I va començar l'era de les exposicions de masses i del turisme de masses. El turisme cultural es va expandir en benefici de les grans capitals europees amb tresors artístics. El 2019 rebia 20.000 visites diàries i un vigilant, similar al de la Capella Sixtina, demana màxima brevetat. Diu: "One selfie and you go." Diu: "Una foto i fora." La Gioconda ja no és alta cultura. Ara és una icona de la cultura popular, un personatge mediàtic. Ha acabat per ser una joguina, un gioco amb la qual qualsevol hi pot jugar.